Acabo aquesta petita visita a Llessa amb la panoràmica que s'hi veu. Mira, estic a les afores del poble, m'he pujat per un camí de muntanya, on feia això quan era un nen. Llavors, jo mateix aquí soc assegut a l'herba, en contacte directe amb la natura. Allà al fons era el poble d'Unya, aquí és Salardú, allà s'hi veu Tredòs, i allà Baqueira Beret, que ha crescut molt i això ara és com un poble, i s'hi veu de la Cadira, que puja cap a la muntanya alta, el que passa que ara hi ha boira i no s'hi veu gaire, però bé. I per avall baixa el riu Garona, i el riu que vau veure abans era el riu Sant Martí, que no me'n recordava el nom exacte, no volia fer el ridícul, però bé. Un pagès molt amable d'aquest poble, de Gessa, m'ha dit que era el Corella Sant Martí. La Corella és la muntanya, que és la queixa, i Sant Martí és el riu. I allà al fons veu la muntanya que hi ha a baix, i és, no si veu des d'aquí, el poble d'Arties, a 3 quilòmetres d'aquí. I baixant, que és a 9 quilòmetres d'aquí, ja és Viella. Continuaré informant. Està ben bé aquesta petita visita a Llessa, a veure si un any d'aquests torno amb més de temps, però acompanyat. Bon dia a tothom.